Bé, bones. Avui us presento un nou capítol d'aquestes lectures de confinament i us porto un llibre que m'ha sorprès. És aquesta entrevista amb el vampir de l'Anne Rice o Rees, no sé com es pronuncia exactament, però que és un d'aquests llibres que en fi, tots havíem vist la pel·lícula dels anys 90 amb el Brad Pitt i el Tom Cruise i la Kristen Dunst de petita, i l'Antonio Banderas, però no havia llegit el llibre, no? I la veritat és que m'ha sorprès perquè és una novel·la que es llegeix superbé, a una velocitat al·lucinant, si t'hi fiques bé, perquè l'autora té la capacitat de sorprendre molt, de fer girs de guió més o menys constants al llarg del llibre, de canviar d'espais en els que succeeix l'acció i en fi, te trasllada des de l'Amèrica, en fi, des dels Estats Units d'Amèrica del Sud fins a l'Europa Oriental o el París del segle XIX i per tant, diguéssim, que té aquesta capacitat de transportar-te en llocs històrics avui desapareguts, però també, diguéssim, per explicar una història que és poc convencional. Ella s'inventa tota una mitologia al voltant dels vampirs, una mica reinventa aquesta figura, i la veritat és que m'ha sorprès perquè, diguéssim, no només el llibre està ben escrit i té tots aquests girs de guió, sinó que té molts temes que són absolutament contemporanis, no? D'una banda hi ha potser el més evident i que segurament ha comentat altra gent, que és el tema de la sexualitat, de la identitat sexual dels vampirs, que estan construïts com uns personatges que... Clar, la novel·la és de l'any 73, no? Ja té gairebé 50 anys i per tant, diguéssim que és una novel·la diguéssim que no està feta abans d'ahir, amb actualitat, diguéssim, present a la ment de l'autora, sinó que és un llibre que ja té els seus anyets, però en canvi ens parla de temes de profunda actualitat com la qüestió de gènere, no? La qüestió de la identitat sexual, i ho fa des d'una perspectiva que en absolut és el que ara en diríem heteronormativa, sinó que ens construeix uns personatges on hi ha homes que estimen altres homes, encara que sigui des de la perspectiva del vampir, que són personatges que són obertament asexuals, és a dir, que no tenen un gènere definit d'una banda i al mateix temps no tenen relacions sexuals, sinó que tenen una mena de relacions sentimentals, no? Entre ells, que és un concepte molt interessant. A banda d'aquesta qüestió, que la podem interpretar de diverses maneres, també hi ha el tema del què és el vampir, no? Que aquí està construït d'una forma també molt interessant perquè ens planteja el vampir com una mena d'outsider, no? Com un personatge que viu al marge de la societat, que se n'alimenta així com pot i si vol, no? I que al mateix temps, diguéssim, no acaba de comprendre aquell món que ha deixat de banda, no? Perquè evidentment són humans que han deixat de ser vampirs, no? La novel·la se fa preguntes, diguéssim, pertinents, no? Sobre si existeix o no existeix Déu, no? Sobre què és el vampir com a ésser immortal, per què s'alimenta d'altres éssers humans, no? I aquí, en fi, hi ha tot un seguit de metàfores que ens venen de la literatura de vampirs, diguéssim, des de temps immemorials, potser la més coneguda, la de Bram Stoker i la seva mítica Dràcula, però, en fi, és un llibre, diguéssim, que construeix el seu propi imaginari i en aquest sentit, tant la contextualització que fa l'autora dels espais geogràfics que us comentava abans, com totes aquestes preguntes que genera, fa que hi hagin qüestions molt interessants, no? Com per exemple l'absoluta esterilitat que senten els vampirs, uns personatges vampirs, d'altres ho disfruten, no? Com és el Lestat, però per l'acumulació de riquesa, no? Perquè, clar, com a éssers immortals arriba un moment que s'adonen que el capital no serveix absolutament per a cap cosa excepte per a
per adaptar-se en aquesta societat de sérs humans, no? per a la pura supervivència, però que no els hi produeix a molts d'ells cap mena de plaer especial. I aquí hi ha una crítica, diguéssim, al capitalisme i a la idea d'acumulació de capital. Hi ha altres qüestions interessants també que emergeixen per l'origen dels vampirs que protagonitzen la novel·la, que és el tema del racisme i l'esclavatge com una part integral de la societat nord-americana, però també, diguéssim, del món que ens ha tocat viure en època contemporània, no? Aquesta profunda escletxa entre aquests vampirs blancs, amos d'una propietat, no? I els seus esclaus negres, que evidentment havien sigut seqüestrats, diguéssim, del continent africà i portats als Estats Units. I després també hi ha evidentment, un discurs de classe, no? Com els vampirs són uns privilegiats que s'alimenten dels més pobres, com s'alimenten de la sang dels més pobres, perquè, en fi, la sang és el que alimenta el vampir, en aquesta novel·la, diguéssim, que respecte a aquest mite, no? Però al mateix temps fa que aquesta alimentació, aquest succionament de la sang dels més dèbils, els converteix en morts en vida, no? Els vampirs se passen el dia tancats en un taüt i han de viure durant la nit al marge de la societat. No? És una metàfora, si voleu, molt evident, no? No sé, preneu-vos-ho com vulgueu, però evidentment hi és, no? Aquesta idea, i em sembla molt suggerent. Aquesta edició en català l'editen l'editorial Proa, ara us miro l'any 99. He de dir que no sé si se n'han fet altres versions. Aquesta té alguns problemes no tant de traducció com de transcripció i algunes faltes d'ortografia, menors, si voleu, però hi són. Però, en fi, jo us recomano que el llegiu, perquè és un llibre super entretingut. Espero que se n'hagin editat les altres parts de la saga en català, i si no, segur que els podreu trobar també en anglès o en castellà. En fi, fins la setmana que ve.